Amb tots vosaltres, els Amics de les Arts! Ferran Piqué! Joan Enric Barceló! Edu Costa! I Dani Alegret! Doncs som-hi! Música! Et felicito, fill. Et felicito, fill. Som-hi tots? Se ha puesto fino, et felicito fill, et felicito, se ha puesto fino. Aquí els Amics de les Arts cantant per la segona hora, les 2000 hores a RAC1. Hem vingut a empipar la senyora. La broma no l'entenc, són poques soltes, cretins, incoherents. Això us ho han dit, Sort d'en Víctor Uller, ell si fa gràcia, la resta són grullers. Que presats sempre que telefonen. Heu vingut a empipar les senyores, heu vingut a empipar les senyores. No sou més que una banda que fa prometes fàcils i presumiu de petar servidors. Heu vingut a empipar les senyores, heu vingut a empipar les senyores. Van marxar la candela i tot va anar de baixa. Deixeu els Oscars triomfar una hora més. Se la pierdo, soy catalán. L'únic ben divertit és foro cotxes, només heu de llegir. Jo de seccions així, amb una tarda te'n puc fer 30.000. Les enquestes són decebedores. I en Xavier té la veu de senyora. Hem vingut, la senyora. Hem vingut a empipar les senyores. Hem vingut a empipar les senyores. Pidolaires del gags guion sense substància. I ara a l'estiu ens fotreu refregir. Hem vingut a empipar les senyores. Hem vingut a empipar les senyores. Són 2.000 programets, però si no ho aturen, us prometem que en farem uns quants més. Sí o no? Què diu? Se ha puesto fino, et felicito fill, et felicito, se ha puesto fino. Se ha puesto fino, et felicito fill, et felicito, se ha puesto fino. Se ha puesto fino, et felicito fill, et felicito, se ha puesto fino. Se ha puesto fino, et felicito fill, et felicito, se ha puesto fino. Va, gràcies a tota aquesta gent de la segona hora per 2.000 programes, per 2.000 programes més, per Quim Morales, per Clara Polo, per Jair Domínguez, per Xavi, per Víctor Uller, la Núria Carné i per tots els col·laboradors. Molts programes! Bravo. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. El programa quan començarà? Ja començarà.